Hola, Miyavi, ja ets aquí? Com ha anat, això? Hola, ara mateix acabo d'arribar. Hola, Miyavi, he vingut de visita. Molt bé, em sembla perfecte. Tu, aquest joc que t'has inventat no té cap gràcia, no té cap ni peus. Què són aquestes regles? Ets arrossegat per un corrent, recula 50 caselles. Oh, se t'ha esgotat el menjar, fes cara de peix. I per acabar-ho d'adobar, t'equivoques amb el maquillatge de camuflatge i et pintes cara de pallasso. Com pot ser que algú s'equivoqui tant maquillant-se? Heu vist quina fila que faig? Ho heu vist? No t'enfadis, si ho hem fet per riure. I tant que m'enfado. Va, Miyavi, apunta-t'hi tu també. A jugar és un joc que m'he inventat. Supervivència, tornar a casa. També he fet la teva peça. Mira, és aquesta. No, moltes gràcies. Però queda't, que ara li toca tirar-la, oi? Sí. Per què no fem una festa de la lluna? Una festa de la lluna? Sí, demà passat hi haurà lluna plena. Hi haurà lluna plena? Ara aquí penso. Jo no he fet mai cap festa de la lluna plena. Ha de ser divertit, oi? Jo tampoc! És veritat, no se'n solen fer gaires de festes d'aquestes. Jo tampoc n'he fet cap. A més, han anunciat bon temps per demà passat. Què? La podríem fer? Què us sembla? Que bé, podríem organitzar la festa entre tots. Bona idea. Fem-la, fem-la! Molt bé, així m'agrada. Aoi. Sí, endavant. Què? Que te'n vas a casa teva? Sí, però tornaré abans de demà al vespre. Només són 2 dies. Així doncs, arribaràs a temps per la festa de la lluna. I tant, és clar que sí. Que bé, que bé! Sense els plats tan bons que prepares no seria el mateix. T'ha passat alguna cosa? Doncs no ho sé. La Miyavi no me n'ha volgut donar detalls i... no n'estic segura. Ah? Però no facis aquesta cara, tornaré de seguida. No cal que et preocupis per res. Aoi, sisplau. Sí, ja vinc. Bé, me n'haig d'anar. Fins a la tornada. Mare! Mare! Mare, te la presento. Vull que la coneguis. És l'Aoi. És la persona més important de la meva vida. On ets, Aoi? Aoi! Aoi, on ets? Mare... Va, Kaoru, desperta't! Era un somni. Encara no hem acabat els preparatius de la festa. Va, vine a ajudar. Sí, d'acord, ja vinc. Una mica a la dreta, una miqueta més. Així. Que bo! Au, pare. Sí que triguen l'Aoi i la Miyavi. Jo tinc gana. Si no s'afanyen, no podrem començar la festa. Quina ràbia! Sí que és estrany. No sé pas què els hi deu haver passat. Penseu que l'Aoi feia temps que no tornava a casa dels seus pares. Potser s'hi troba tan bé que ha decidit quedar-s'hi a passar una altra nit. De fet, jo, quan vaig a casa meva, em fa molta il·lusió veure la mare, però quan arriba l'hora de marxar em sap tan greu veure-la amb aquells ulls tan tristos que... Tens raó. La veritat és que a mi em passa exactament el mateix. I en el cas de l'Aoi, que és tan bona persona, deu haver acceptat de quedar-s'hi més. Tu què dius, Kaoru? Kaoru! Què? Sí, és veritat. Bé, què hi farem? Ja no hi haurà lluna plena, però hauríem d'endarrerir la festa de la lluna per demà. Aoi. Kaoru, amor meu.
Aoi. Aoi, ets tu? Aoi. Kaoru. Que bé. Ja has tornat. Que bé. Estava molt amoïnat per tu, saps? Perdona'm. Perdona'm. Em sap greu. Tranquil·la. Tranquil·la. No passa res. No cal que et disculpis. Estic tan content que hagis tornat a casa. És que... jo... Mira... Ho sento. No em puc quedar més temps al teu costat. On ets? Ho sento, perdona'm, Kaoru. He vingut a acomiadar-me. Què dius? No entenc el que dius. No et sento bé. Adéu, Kaoru. Adéu, Espera, no te'n vagis! adéu, adéu, adéu. Almenys digue'm per què! Aoi! Espera! Aoi! És el mateix que aquella vegada. No vull tornar a perdre la persona que estimo. Aoi. Ja m'ho pensava. Encara no ha tornat. No cal que t'amoïnis. Tornaré de seguida. I si ha passat alguna cosa? Aquest neguit que sento, tinc un mal pressentiment. Me'n vaig a buscar l'Aoi. Hola, Miyabi. Escolta, Kaoru, ara hauràs de venir amb mi. No preguntis res. D'això. L'Aoi encara és a casa seva. Fa estona que no em diu res. Hi ha tantes coses que m'agradaria preguntar-li. Te'n recordes? Eh? De la primera vegada que ens vam veure. Oh, sí. Si t'haig de ser sincera, no em vas agradar gens ni mica. Fins i tot, abans de conèixer-te ja no m'agradaves. Per molt que em dediqués en cos i ànima a l'Aoi, ella només tenia ulls per tu. Només pensava en tu. El fet és que no ha deixat de tenir-te present ni un sol instant, des que era ben petita. Vols que et digui una cosa? Jo ja sé amb qui em casaré quan sigui gran. Què? Ja sé que quan creixi em casaré amb en Kaoru Hanabishi. Per això m'haig d'esforçar molt més en els estudis i en tot plegat. Haig d'aprendre moltes, moltes coses. Perquè algun dia seré l'esposa d'en Kaoru, ja ho sé. Cada cop que en sentia parlar, pensava com devia ser aquest Kaoru Hanabishi, l'hereu del consorci Hanabishi, a qui l'Aoi dedicava tots els pensaments. Però quan et vaig conèixer, eres un simple universitari que vivia en un piset tot senzill. Vaig tenir una decepció molt gran i em vaig enrabiar de valent. Pensava que tots els sacrificis que havia fet l'Aoi eren per no res. De què li havia servit esforçar-se i patir durant tant de temps? Però
Sisplau, deixa-ho. No cal que facis totes aquestes coses. Ets la filla de la família Sakuraba. És igual, a mi m'agrada. Ho vull fer. Des que era petita, el meu somni sempre ha sigut ocupar-me d'en Kaoru. Quina bona pinta que té, això que fas. Ah, gràcies. Que em deixes Kutasti. Sí, esclar. Gràcies. Però vaig anar veient com havia canviat l'Aoi des que us vau retrobar. Em va semblar que començava a entendre el que pensava l'Aoi, el que sentia, el que havia desitjat tant durant tot aquell temps. Ara, segurament es pot dir que ja formes part de l'Aoi. No t'entenc. I si això és així... Passi el que passi, el meu deure és protegir-te. Ara és la meva obligació.